Dijous, 5 d'octubre, es va presentar el projecte d'hort comunitari endegat a través de la Regidoria d'Acció Social gràcies a un conveni entre l'Ajuntament de Premià de Dalt i la Fundació Humana. L'objectiu és crear, organitzar, gestionar i dinamitzar dos horts a Premià de Dalt, un al barri Santa Anna i l'altre a la Cisa. Es farà una distribució del terreny en 13 parcel·les individuals i 5 de cultiu comunitari, amb l'objectiu que les persones que participin d'aquest projecte aprenguin les bases de l'agricultura ecològica. El projecte el va presentar Sergi Jiménez, de la Fundació Humana, com a dinamitzador dels horts comunitaris. Jiménez va explicar que aquesta proposta pretén ser una iniciativa integradora per enfortir la comunitat local, posant el valor del sòl cultivable com a eix de la protecció del territori. Aquest seria el programa 13 de Cultivem el Clima i la Comunitat i té com a objectiu principal el fet d'enfortir el teixit social i associatiu a l'hora que es dona la possibilitat a les persones participants de tenir una sobirania alimentària a la vegada que adquireixen un coneixement en mètodes i tècniques relacionats amb l'agricultura ecològica. Sergi Jiménez farà una formació periòdica mensual per l'aprenentatge dels participants, a més d'un acompanyament i assessorament setmanal sobre el terreny. Els participants obtindran les claus i les eines per aconseguir l'aprofitament de recursos per tal d'assolir una economia més sostenible. Aquesta formació està fonamentada en valors com la responsabilitat, el desenvolupament personal, el treball en equip, la promoció de les relacions i els coneixements sobre conreu, clima i nutrició. La participació als horts comunitaris és oberta a tothom i la finalitat és que aquí s'hi pugui integrar persones de diferents col·lectius i edats. Doncs a veure, aquest projecte l'hem pensat perquè es pugui apuntar al màxim de gent possible i amb els màxims perfils possibles, és a dir, no hem acotat gaire. Volem que es pugui apuntar gent molt jove, gent gran, gent que acaba d'arribar aquí, gent que fa molt temps que hi viu, és a dir, que una mica sigui, de fet és una mica la gràcia del projecte, no? Que el fet que hi hagi molts perfils diversos entre ells es puguin enriquir, no? Els participants al projecte d'hort comunitari es van formant per rigorós ordre d'inscripció. La durada és d'octubre de 2023 a setembre de 2024.